amb l'esperança de que el meu fill no hagi de marxar de Catalunya perquè tinguem una república catalana feta com Déu mana, i amb persones que la puguin portar amb vocació de servei, que vagin en política a servir i no a servir-se, amb el concepte anglosaxó del civil servant. La diferència entre els anglosaxons i nosaltres és quan tu t'adreces a l'administració pública, als Estats Units, per exemple, diuen: què puc fer per vostè? I aquí diuen: vostè què aquí? I l'altra diferència és que si jo vull muntar un negoci als Estats Units, l'única cosa que haig de fer és demanar quines són les normes legals que existeixen per poder-ho muntar. Aquí has de preguntar a qui coneix aquell amic teu perquè tu puguis anar a veure'l perquè t'ho arregli. Tenim tanta feina per fer, tanta feina per fer en aquest país, des del terreny de l'educació, des del terreny de la cultura, des del terreny de l'empresa, des del terreny dels drets socials, que no podem perdre ni un segon més. Estem perdent el temps miserablement, més temps que no ens tornarà, igual que no ens tornaran els milions de l'espoli, igual que no ens tornaran la gent que, legítimament, s'han anat a casa seva per estar fins als bolons. L'haurem de recuperar, però de moment la responsabilitat és nostra. Si defugim aquesta responsabilitat, no és que haurem traït a Catalunya aquestes paraules tan grosses, no, ens haurem traït a nosaltres mateixos. Perquè viure amb el convenciment de que has de fer una cosa i no la fas, és viure de genolls. I jo estic massa gran ja per viure de genolls. Moltes gràcies i visca Catalunya.